Le comité olympique international, d'accord avec l'intérêt du capitalisme et de ses mécanismes de contrôle social, dans ses objectifs, a déclaré bid olympique, un petit moment, la ville de Barcelone, Espagne. Barcelona, 92, ens han donat pel cul a tots. Barcelona, 92, ens han donat pel cul a tots. Barcelona, 92, és política i no és fort. I el 93, Barcelona, no et vistes. I el 93, la misèria un altre cop. Excusa perfecta, només política, és el que compta. Perquè l'esport a ells que s'importa, quatre cabrons se'n van acabar les butxaques. Van anar 92, moltes hòsties i de valors. I el 93, que Barcelona no s'ha dit res. Banyoles, la mateixa història, ull de quadrat, fer-la de merda, atès de papà, esperar voluntari, quina gràcia, també vull ser olímpic, un altre cop es faran recordar l'imperialisme i la hispanitat. Per anar 92, moltes hòsties i molt valors, i el 93 de Barcelona no s'ha dit res. Ha ha ha.